començar, volíem, per acabar, estem acabant, no patiu, no començarem un altre cop. Per acabar, volíem fer un agraïment molt especial, perquè abans també el Germà, de fet tots, han comentat una miqueta d'on venim. I sí que venim de dècades de lluita, algunes no hi érem, però venim d'aquell fil, d'aquells referents que sempre han estat, que sempre ens han ensenyat, que han permès que avui siguem aquí fent això que estem fent. I volíem fer un agraïment molt especial. Ens deixaríem noms i no voldríem dir noms concrets, però especialment d'entrada a totes les que esteu aquí, a totes les que ens acompanyeu sempre, a totes les que des de fa 6 anys, com deia, venim de molt lluny, però fa 6 anys que un grup de persones ens vam trobar a l'Ateneu i vam decidir començar aquesta aventura que és Alternativa d'Esquerres de Cornellà. I volíem fer aquest agraïment molt especial perquè no seríem aquí, no estaríem fent això sense totes vosaltres, sense totes les persones que veniu a les assemblees, que ens acompanyeu, que veniu a encartellar, que veniu a fer política amb nosaltres, que veniu a canviar les coses. I per tant, primer de tot volíem fer aquest agraïment molt especial. Fa 4 anys, parlar de fa 6 anys vam fer Alternativa d'Esquerres i fa 4 anys vam fer el salt d'anar a l'Ajuntament, de presentar-nos a les eleccions municipals per primer cop. I en aquell cas vam esdevenir la principal força de l'oposició. I el que venim a explicar una mica a la Mary i jo és per què ens tornem a presentar. Crec que ja s'han donat prou motius, però ja per acabar volíem acabar d'explicar quins són els principals eixos de la nostra candidatura, per què creiem que ens mereixem que la gent ens faci confiança i que puguem portar un projecte rupturista a l'Ajuntament. I creiem que el tema és que quan hi som passen coses, perquè des de fa, en aquell moment, aquells 4 anys, feia 28 anys de majories absolutes del PSC neoliberal, clientelar i autoritari, sense una oposició real, sense una oposició crítica, sense una oposició mínimament contundent. Teníem a la gent d'Iniciativa i Esquerra Unida, que ara es presenten com en Comú Movent, formant part dels governs municipals. Teníem a la gent de Convergència i Unió, que es presenten com a Junts per Cat, també formant part dels governs municipals. Cap mena d'oposició. Amb la majoria absoluta del PSC passant al seu rodillo, la resta optaven per sumar-se i agafar la seva cadira, no fos cas que es quedessin fora. I nosaltres fèiem el pas per això, perquè calia d'entrada algú que digués les coses clares, algú que expliqués què passava allà dins, algú que entrés a fer aquesta oposició crítica, aquesta oposició contundent, però sobretot una oposició constructiva. No fem oposició per oposició, com han dit alguns. Nosaltres hem vingut també a fer propostes, a plantejar el nostre model alternatiu de ciutat. I creiem que hem estat la primera vegada que s'ha plantejat aquest model de ciutat alternatiu al PSC neoliberal, clientelar i autoritari amb els seus socis. Durant aquests 4 anys hem presentat 85 mocions i propostes d'acord, hem estat el grup que ha presentat més mocions, però no ho plantegem només de forma quantitativa, sinó també de forma qualitativa, en la clau de presentació d'aquest model alternatiu de ciutat. I això és el que venim a explicar la Mary i jo, qüestions com la feina, com la cultura, com l'habitatge, temes que preocupen a la gent de Cornellà i que ens preocupen a nosaltres mateixes. Per això fem el pas de presentar-nos. Hem editat una publicació que és el Revolt, que ha arribat a totes les llars cornellanenques amb 13 números on hem explicat per primer cop coses que no s'explicaven, com dèiem, i altres que ara comencen a estar nerviosos, o van començar a estar nerviosos fa 4 anys. Quan vam veure que a cada bústia d'aquesta casa arribava una publicació on explicava coses que fins llavors no s'explicaven, on explicàvem el que feien ells, no només el que fem nosaltres com un exercici de transparència, no tant de propaganda com fan altres, i d'electoralisme, que és ara, quan surten a explicar-li a la gent de Cornellà el que fan, sinó explicar què passa allà dins, en aquell saló de plens, com comentava el Vidal, tan fosc i tan fred. I per això, ara aquests 4 anys en què hem estat la pedra a la sabata, volem fer el pas de continuar fent aquesta feina i si es dona l'ocasió, i evidentment que apostem per això, construirem una majoria alternativa al PSC. Com dèiem, hem estat la pedra a la sabata, però no ens conformem perquè ho volem tot. Bé, com us ha comentat l'Àngel, anirem desgranant diferents temes. Us explico una mica les nostres propostes referents a l'àmbit de la cultura. Des d'Alternativa d'Esquerres de Cornellà entenem la cultura com un dret de les persones, com un element de primer ordre, de cohesió social, de participació, de dinamització
i font d'enriquiment personal i col·lectiu. Durant els darrers 4 anys a l'Ajuntament hem estat implacables, creiem, ho hem estat, sí, en la defensa de la cultura des d'aquesta òptica. Hem posat sobre la taula la necessitat de millorar la programació d'arts escèniques de la nostra ciutat i també hem insistit molt i molt en la necessitat de dotar-nos d'un pla de cultura en el que s'organitzi el desgavell actual. Cal, per fi, que es deixin d'abocar recursos ingents en exhibicions sin ton ni son, en espectacles en els que nosaltres, les cornellanenques, només en podem ser espectadores i en el que és una falta de respecte per la manca total d'organització i per la gestió nefasta dels recursos públics. Ja en tenim prou del pa i circ del senyor alcalde. Volem, des d'Alternativa d'Esquerres, una aposta real per la cultura. Volem decidir com ha de ser la nostra festa major i que no sigui la regidora que decideixi quin grup porta depenent dels seus gustos musicals. Volem que des de l'Ajuntament es doni suport a les iniciatives veïnals i volem també que es gestionin els nostres recursos amb objectius clars. Volem que tothom a Cornellà pugui fer teatre, dansa, circ, pintura, vídeo, el que desitgi, i que es garanteixi la inclusió al circuit cultural de tots els col·lectius, dels joves, dels infants, de les persones migrades, de la gent amb diversitat funcional, de la gent gran, de tothom. Per això, Cornellà necessita ja una escola d'arts plàstiques i escèniques, una escola pública. Cal que des de l'Ajuntament es doni suport, un suport ferm a totes les fases del procés cultural. Volem que la cultura deixi de ser entesa com un element de distracció, com una coseta per anar passant l'estona i el temps, i s'entengui com el que és, un element d'expressió, de transformació, de cohesió i d'apoderament de la ciutadania. Prou banalitzar i mercantilitzar la cultura a la nostra ciutat. Des d'Alternativa d'Esquerres de Cornellà prenem partit per una cultura popular, transformadora i a l'abast de tothom. Fa 4 anys, no sé si m'ho fa 4 anys, ens vam presentar a les eleccions amb un lema que era feina, serveis públics i solidaritat. I començaré per aquest primer eix, feina. Creiem que era un dels eixos fonamentals perquè totes les nostres veïnes, totes les cornellanenques puguem tenir una vida digna, tenir una feina digna garantida, que ens permeti tenir un sostre, que ens permeti tenir un plat a taula, i no només això, que és de mínims de subsistència, sinó poder tenir efectivament una vida digna. I quina és la realitat d'aquesta ciutat pel que fa a la feina? Tenim una taxa de desocupació elevadíssima i una gran precarietat. Està al 11% ara la taxa de desocupació, taxes oficials, això cal recordar-ho. I alguns ens venen com un gran èxit que fa 5 anys havíem assolit la màxima quota, un 20% de desocupació en aquesta ciutat, i que ara hem reduït a la meitat gairebé. I hem d'explicar a què es deu això, a les àmplies taxes de temporalitat, a les àmplies o els amplis sous de misèria que hi ha en aquesta ciutat, la gran precarietat que ha portat la creació de nova ocupació, ha anat acompanyada d'aquest element. I hem d'explicar què és el que ha fet el govern municipal durant aquests 30 anys. En primer lloc, ens han desmantellat la indústria i el comerç local, i això ha fet no només que persones per sobre dels 50 anys es quedin sense feina i ara tinguin moltes dificultats per trobar-ne, sinó que també les més joves ara tenim moltes dificultats també per incorporar-nos al mercat laboral en aquesta ciutat. En segon lloc, han privatitzat bona part dels serveis municipals, precaritzant les condicions laborals de les treballadores de la neteja, de les recollides escombraries, de les educadores de les escoles bressol i de tants altres serveis, subcontractant empreses de l'IBEX 35, de grans multinacionals que no tenen altre interès que el benefici privat i no pas les condicions laborals dignes. I en tercer lloc, també podem parlar que han aplicat la reforma laboral del Partit Popular, del Partit Socialista i de Convergència i Unió. Nosaltres creiem que no hi hauria d'haver acomiadaments, però que en la mesura en què hi ha hagut acomiadaments, a més ho han fet aplicant les pitjors condicions possibles i aplicant la reforma laboral repressiva. Nosaltres no estem per això, i davant d'això diem 3 elements molt clars. En primer lloc, els plans d'ocupació. Estem davant d'uns plans d'ocupació que ofereix l'Ajuntament de Cornellà, clarament caritatius. Celebrem que hi hagi una iniciativa, com a mínim, que permeti que hi hagi una sèrie de famílies que tinguin unes condicions mínimament de subsistència, que no tindrien si no les oferís l'Ajuntament, però no ens podem quedar amb això. Abans parlava
de no només el sostre, no només un plat calent a taula, parlem d'una vida digna en totes les condicions i per això els plans d'ocupació d'aquest Ajuntament s'han d'orientar cap a la inserció laboral efectiva, volem uns plans d'ocupació de veritat. En segon lloc, parlem d'estabilitzar la plantilla de l'Ajuntament. Abans parlàvem de priorització de serveis i hem de parlar també de que cal fer d'una vegada per totes oposicions. En aquest Ajuntament fa molts anys que no es convoquen, tenim moltes places pendents, que cal una reducció de jornada i que calen unes condicions dignes, així com aplicar el salari mínim de 1.071 euros amb 40 que va prometre el PSC i també els altres que van signar l'acord social, Convergència, Esquerra, Iniciativa, Ciutadans, i que a hores d'ara encara no s'ha aplicat. Volem unes condicions laborals dignes per totes les treballadores. I en tercer lloc, municipalització de serveis. Hem de plantejar una gestió democràtica que garanteixi unes condicions laborals dignes per a totes les treballadores. I per això apostem per la recuperació de la gestió directa de tots els serveis municipals, com deia abans, com les escombraries o com les escoles bressol. Tenim molt clar que no volem a la nostra ciutat cap persona sense feina. Si parlem ara d'habitatge, estareu d'acord amb mi que la situació a Cornellà és de greu a molt greu. La manca històrica de polítiques públiques per fomentar l'habitatge social, la facilitat amb la que els bancs i fons voltor han pogut fer-se amb la propietat a Catalunya de 440.000 pisos. Això són dades de 2011, són molt antigues. La situació a dia d'avui probablement sigui pitjor. Buscarem la dada. L'especulació salvatge d'anys i anys que ha servit per omplir les butxaques d'uns quants i perquè l'accés a la vivenda hagi esdevingut un problema per la majoria en el que és una greu vulneració d'un dret bàsic. Existeix a la nostra ciutat, malgrat no vulguin que se sàpiga, un col·lectiu de persones que es troben en una situació d'alta vulnerabilitat, de persones que viuen en un cercle de pobresa agreujat per la impossibilitat de mantenir o bé d'accedir a un habitatge, un cercle de pobresa que l'administració local no és capaç de trencar. I això no és en cap cas una qüestió de manca de recursos, perquè us recordem que any rere any hi ha superàvit milionari en el pressupost municipal. Això no és altra cosa que una manca de voluntat política i una irresponsabilitat per part de l'equip de govern en no voler incidir en la lluita contra la pobresa a la nostra ciutat, en voler invisibilitzar-la, com dèiem, en no donar prioritat a ampliar el parc de vivenda social, en no multar els bancs que tenen pisos buits a Cornellà, en no ser capaç d'abocar recursos per poder acompanyar i trobar solucions a totes les persones que pateixen aquesta i d'altres problemàtiques a Cornellà, en no voler invertir més recursos en un departament de serveis socials que, ho sabem del cert, està absolutament saturadíssim. Cornellà és com una rentadora a dia d'avui. És una rentadora que centrifuga la gent que no s'hi pot pagar els seus pisos i en especial el col·lectiu dels joves és el que s'endú la pitjor part, perquè no es poden emancipar pels alts preus de l'habitatge i a més pateixen una elevada precarització en les seves condicions laborals. Com pot ser que continuem amb una legislació laboral que permeti això? Com pot ser que no hi hagi voluntat política per regular els preus del lloguer? Estem assistint darrerament a una picabaralla entre departaments que no sabem si s'acabaran de posar d'acord per fer el decret perquè regulin per fi els lloguers a Catalunya. Què passa amb la renda mínima garantida aprovada per llei al Parlament català, que tampoc s'acaba d'aplicar com cal, que no té un reglament com cal, que ha deixat un munt de persones sense cobrar-la i moltes vegades sense ni tan sols notificar-los que no la cobrarien. El senyor Balmón té una altra responsabilitat en el que succeeix a Cornellà, però el govern català i espanyol són responsables i còmplices de perpetuar aquesta situació de precarietat, exclusió i pobresa que afecta gairebé una cinquena part de la població de Catalunya, però que arriba a l'escandalosa xifra del 28,5% entre els infants de 0 a 16 anys. Estic parlant de risc de pobresa i exclusió. Des d'Alternativa d'Esquerres de Cornellà exigim solucions urgents per pal·liar aquesta crisi de l'habitatge que ha de passar per augmentar el parc públic d'habitatges, per sancionar per fi els bancs, per fer efectiva la reserva del 30%
per habitatge social en les noves construccions, per impulsar formes de tinents d'alternativa, per aturar per fi els desnonaments. Necessitem habitatges d'emergència perquè les persones que han perdut la vivenda no acabin al carrer o en un hostal de la carretera d'Esplugues. Volem un departament de serveis socials amb recursos humans i econòmics suficients per gestionar les problemàtiques de cada persona amb l'atenció i els temps necessaris. Escalfar-se a l'hivern o engegar un llum no és un luxe. Com pot ser que les companyies continuïn fent talls de subministraments a Cornellà a persones que tenen el certificat de pobresa energètica? Com pot ser que tinguem aquests serveis bàsics en mans d'empreses que només se'n volen lucrar? Des d'Alternativa d'Esquerres prenem partit, com no podia ser d'altra manera, per les persones, per posar les nostres necessitats al centre, per acabar amb els que trafiquen amb els nostres drets bàsics, com ho és el de l'habitatge. Segueixo amb els serveis públics. Deia abans que el nostre model és el de la municipalització, el de la gestió directa d'aquests serveis. I per què? Doncs perquè igual que tenim un ampli consens social pel que fa a l'educació, pel que fa a la salut, ho diem d'una manera molt clara, hem de ser gratuïtes, públiques i de qualitat. Quan s'ha plantejat mínimament la possibilitat d'un copagament a la sanitat, hi ha hagut àmplies mobilitzacions de la societat per garantir la gratuïtat d'aquest servei, perquè és l'única manera de garantir que sigui accessible a tota la ciutadania, per garantir que tothom té aquest dret. I per això també ho plantegem respecte als serveis públics d'aquest Ajuntament. Han de ser de gestió pública i nosaltres volem que tendeixin a la gratuïtat. I davant d'això ens feia esment a les escombraries, a les escoles bressol, i ens preguntem com pot ser que les escombraries, que la neteja, estiguin en mans, ja ho deia abans, de FCC, d'una gran empresa de l'IBEX, de Koplovich, que ha estat sancionada per frau a Barcelona i a Badalona. Com pot ser que tinguem escoles bressol, estem parlant d'un dret com l'educació, com pot ser que tinguem escoles bressol en mans d'Inipro, una empresa vinculada al finançament irregular del PSC. Davant d'això, també ens preguntem, i li preguntem a altres grups de la ciutat que es diuen d'esquerres, a un grup com Esquerra Republicana que ha votat al ple municipal en contra de prioritzar l'escola pública per davant de la privada concertada, o d'un grup com Iniciativa que ha votat a favor d'externalitzar les escoles bressol a Inipro. Els hi preguntem, durant aquest proper mandat, que finalitzarà les concessions de les escombraries, de la neteja, de les escoles bressol, optaran per recuperar la gestió pública directa, per subrogar els treballadors i per garantir una gestió democràtica d'aquests serveis i estalviar costos que ens permetin fer-los més accessibles, o continuaran fent el que han fet els darrers 20 anys? Deia que volem serveis que tendeixin a la gratuïtat. Insisteixo, és l'única manera de garantir que siguin accessibles. També som conscients de les enormes dificultats que això té. Sovint ens pregunten, com ho pagareu això? I nosaltres diem que de dues maneres. En primer lloc, mitjançant la tarifació social. Hem estat el primer grup que ha posat sobre la taula la necessitat de la tarifació social en els serveis públics en aquesta ciutat. Ho vam fer fa 5 anys, quan encara no estàvem a l'Ajuntament, i vam demostrar també que no sempre cal estar a la institució, que des d'una campanya al carrer, amb la pressió ciutadana i mobilització, podem aconseguir-ho. Ho vam aconseguir i vam fer que el PSC incorporés la tarifació social. Creiem que cal seguir aprofundint en la tarifació social de tots els serveis públics. I una segona manera, que és mitjançant la fiscalitat. Diem d'una manera molt clara que pagui més qui més té, qui s'ha enriquit amb la crisi, qui té una mica més i que per tant pot posar el seu granet de sorra perquè ningú es quedi enrere, perquè ningú quedi fora dels serveis públics. Diem d'una manera molt clara. Vam proposar el darrer any, davant de la pujada d'impostos que van aprovar el PSC Iniciativa amb l'abstenció de Podemos i d'Esquerra Republicana, vam plantejar d'una manera molt clara que no li apugessin els impostos com van fer els mercats municipals davant de la greu situació de precarietat que té el comerç local. Van apujar els impostos a l'Escola d'Educació Especial Virolai, van apujar el menjador, van apujar la quota d'escolarització i en canvi no van acceptar les nostres propostes, que són molt clares. Com deia, que pagui més qui més té. Apugem-li els impostos a la banca, que té caixers al nostre espai públic, ens estan utilitzant, ja existeix una taxa i l'hem d'apujar. Per l'ús de l'espai públic també per part de companyies de telecomunicacions, les grans companyies, insisteixo, que s'han enriquit amb aquesta crisi i que no ho estan passant malament com bona part de les famílies
d'aquesta ciutat. I diem també d'una manera molt clara als centres comercials o una gran empresa com l'Espanyol. Com s'entén que una empresa com l'Espanyol, que fa negoci amb terrenys d'aquesta ciutat, que empitjora i ha empitjorat greument el trànsit, que genera alguns problemes de convivència perquè afortunadament la majoria dels aficionats van a passar-s'ho bé, però hi ha minories d'ultres que entorpeixen la convivència, principalment al barri de Riera. Com pot ser que tingui els impostos més baixos d'aquesta ciutat? Com pot ser que tingués un deute de més d'1,5 milió d'euros amb l'Ajuntament i que l'Ajuntament de Valmont no li reclamés i no el sancionés com sí que sanciona a les famílies que no poden pagar impostos i que ho estan passant malament? No volem més tractes de favor, volem uns serveis públics a l'abast de tothom. M'agradaria fer-vos 5 cèntims de temes de mobilitat i medi ambient, que no sé per què jo aquest any m'he convertit en la reina del medi ambient. No sé, n'hem parlat molt d'aquests temes al ple els últims mesos, així que us diré que els responsables d'haver convertit Cornellà en la ciutat paradís de l'asfalt i del totxo ara es disfressen d'ecologistes, de pacotilla, però, i és molt fàcil treure'ls la careta. Cornellà Natura no deixa de ser l'enèsima idea boja del senyor Balmont que es pensa que plantant arbres en qüestió de medi ambient ja ho té tot fet. I en cap cas això és així. A Cornellà no tenim pla de mobilitat. Un pla de mobilitat és un pla que organitza la mobilitat de les persones, en aquest cas dins del nostre terme municipal. L'hem reclamat infinitat de vegades als plens aquests 4 anys, però bé, sobretot el darrer. Hem demanat que s'ordeni la mobilitat de la ciutat, que s'aposti pel transport públic i per poder fer recorreguts a peu o en bicicleta de manera preferent i segura, que s'acabi per fi amb el regnat del cotxe. I no, malauradament no ens n'hem sortit. No tenim pla de mobilitat, el regnat del cotxe no s'acaba i no hi ha manera tampoc, a banda del tema de mobilitat, de fer-los entendre la necessitat de començar a incidir en temes de qualitat de l'aire. Tampoc ens han volgut fer cas quan els hem proposat que s'aprovi un pla per millorar la qualitat de l'aire a la nostra ciutat i que acabi amb la contaminació atmosfèrica que, com bé deveu saber, i si no, ja us ho expliquem, té efectes molt negatius sobre la salut de les persones. A banda de tot això, d'aquests 2 grans temes dels plans de mobilitat i de qualitat de l'aire, si afegim la poca intenció d'incidir en la reducció i millora de la gestió de residus, si afegim la intenció clara de fer un nou barri al sector Ribera Salines, amb la qual cosa Cornellà perdrà per sempre, aquest per sempre crec que és important perquè un cop es construeix no podem tornar enrere, doncs perdrà per sempre la darrera gran zona no urbanitzada i la possibilitat de fer-hi un espai agrícola, un espai verd, cosa que hem proposat i que també ens han dit que no. Amb aquestes qüestions ens han dit que no sempre, no ho entenc. El resum, doncs, és molt clar. El medi ambient, la sostenibilitat, el dret a la salut de les cornellanenques no és en cap cas la prioritat d'aquest equip de govern i sembla que això no canviarà, continuarà sense ser-ho. Des d'Alternativa d'Esquerres volem revertir aquesta situació, volem acabar amb la contaminació, amb una ciutat pensada més per als cotxes que per les persones, volem aturar el Pla Ribera Salines per tot el que implica a nivell mediambiental i perquè representa un model de creixement indiscriminat que no podem aprovar en cap cas i que creiem que el territori no pot suportar. Volem una ciutat on cada barri tingui una zona verda, de veritat, i la gespa del tram, senyor alcalde, no compta com a zona verda, que quedi clar, perquè ells la compten, que ho sapigueu. Volem zones verdes on poder ser-hi, on poder estar-nos-hi, on poder relacionar-nos, on poder descansar de tant d'asfalt, zones verdes que ens ajudin a depurar aquest aire bastant contaminat que tenim a Cornellà. I volem també que aquest Ajuntament es comprometi en la lluita contra el canvi climàtic i els seus efectes. I això passa, sens dubte, per un canvi de model a tots nivells, que implica de creixement, fomentar l'ús d'energies renovables, treballar per l'eficiència energètica, reduir l'ús d'energies d'origen fòssil per reduir emissions de CO2. El repte ambiental és massa seriós i ens hi juguem tots plegats massa perquè els nostres governants no s'hi comprometin al 100%. També voldria acabar aquest petit punt
dient que el nostre compromís també és amb els drets dels animals. Volem que en aquesta ciutat hi hagi un refugi que doni aixopluc als animals perduts o als animals abandonats, un refugi en el que puguem deixar els animals de manera temporal si no ens en volem fer càrrec. Volem també una ciutat on es protegeixi la poca fauna salvatge que ens queda. N'hi ha alguns animals hi ha al riu i alguns ocells que s'atreveixen encara a sobrevolar el cel de Cornellà. I en resum, volem una ciutat que respecti i tingui cura els animals que hi viuen. També volem parlar del dret a l'autodeterminació i de la república. Ens preguntaven l'altre dia per què vam triar aquest lema. Aquest lema va ser també el que vam triar durant la campanya de l'1 d'octubre i no és casual el que va significar aquell dia, aquella tardor de 2017 que ja hem esmentat. Hem defensat aquest dret d'autodeterminació d'una manera molt clara, tant dins del ple municipal, tant dins de l'Ajuntament com fora al carrer. Quan ens vam presentar a les eleccions municipals ho vam dir d'una manera molt clara, que defensàvem el dret a l'autodeterminació d'aquest poble, malgrat que altres hagin volgut fer entendre altres coses, ho vam dir d'una manera molt clara i que defensàvem un procés constituent del poble català. I des del ple ho hem dit d'una manera molt clara i crèiem que era molt important que hi fóssim també per poder dir-li a l'alcalde que aquí hi ha una bona part de la població que està per aquesta defensa de l'autodeterminació, que hi tenim dret i que no ens aturarem fins a aconseguir-ho. Li vam dir per això a l'alcalde i a la resta de regidors del PSC agafin vacances que nosaltres, com a força majoritària d'aquesta ciutat, assumiríem les conseqüències del que significa obrir els col·legis i posar les urnes, perquè no pot ser que tinguem un alcalde i un equip de govern d'esquenes a la democràcia. Com dèiem, també hem assumit aquesta responsabilitat des del carrer, des dels comitès de defensa de la República en aquesta ciutat. També van estar actius, també vam estar presents, vam garantir que obrissin col·legis, que arribessin les urnes, que arribessin les paperetes, que la ciutat de Cornellà pogués votar, que més de 13.000 persones en aquesta ciutat poguessin exercir el seu dret fonamental i que ens autodeterminéssim. D'aquella tardor 2017 també vam viure una de les mobilitzacions més importants de la història recent de la ciutat de Cornellà, com va ser el 3 d'octubre. Per cert, abans el company Vidal parlava de la repressió dels Mossos i hem de recordar també que se li va obrir un expedient sancionador com a organitzador, li deien, dels talls de carreteres en aquesta ciutat, però vam demostrar d'una manera molt clara que vam ser totes de forma col·lectiva des dels comitès de defensa de la República, amb l'empenta també que ens donava estar a les institucions, les que van fer possible aquell 1 d'octubre i aquell 3 d'octubre. I també diem d'una manera molt clara que nosaltres estem per fer polítiques materials, per fer polítiques al servei de la majoria social d'aquesta ciutat. Per tant, mentre altres puguin utilitzar aquesta qüestió de l'autodeterminació o de la república de forma instrumental per no parlar d'altres coses, per no parlar dels problemes socials que patim, nosaltres estem per la materialització d'aquesta república perquè significa, i ho creiem, estem convençudes, una millora de les condicions socials dels cornellencs i les cornellanenques. Si no, no ho faríem. I per això, des d'Alternativa d'Esquerres també, prenem partit per l'autodeterminació i per la república. Vinga, m'encantarà fer alguns comentaris sobre el tema de la professionalització de la política, una mica sobre corrupteles i privilegis dels nostres representants a l'Ajuntament. Les persones que formem part d'Alternativa d'Esquerres de Cornellà no som ni volem ser professionals de la política, ni hem acceptat ni acceptarem mai cap privilegi per ser al ple de l'Ajuntament. No volem telèfons, no volem targes d'aparcament, ni volem cap altra mena de tarja. Apostem també per una limitació de sous. No pot ser que tinguem polítics cobrant 50.000, 70.000 euros i que tots els grups de l'oposició hagin acceptat tenir uns assessors cobrant diners que són de totes i que es podrien haver revertit, per exemple, en millores socials per a les cornellanenques. Si no m'equivoco, són 300.000 anuals en qüestió de... Són 300.000 euros anuals que estem pagant les cornellanenques perquè cada grup municipal tingui el seu assessor fent-li la feina. Tremendo.
Alternativa d'Esquerres, el que ens passa és que la feina ens la fem nosaltres, col·lectivament, mitjançant la nostra assemblea, i sempre hem revertit les indemnitzacions que hem rebut com a regidores en activitats per la ciutat, en publicar el nostre revolt, que ja se n'ha parlat aquí, per difondre la nostra feina, en fer actes polítics, etc. En resum, tot allò que hem rebut ho hem revertit sempre cap a la ciutat de nou. Des d'Alternativa d'Esquerres també apostem per la limitació de mandats. Ocupar càrrecs públics institucionals no es pot convertir en cap cas en un mitjà de vida, com succeeix a la nostra ciutat, on l'alcalde, per exemple, ocupa cadira des de l'any 82. L'Àngel no havia ni nascut. Entenem la política institucional com una fase només de la nostra militància, que no ha de durar en cap cas més de 8 anys. Més coses. La CUP és l'únic partit sense encausats ni condemnats per corrupció, i ho repeteixo, l'únic. Les causes que té oberta la CUP són per altres raons que totes coneixeu. El PSC ha estat en trames corruptes com la Mercuri, la Innova o la Inipro. També volem esmentar el cas Innova, centrat a Reus i que va destapar un regidor de la CUP, en el que hi ha implicats polítics del PSC, com no podia ser d'altra manera, però també del PP, d'Esquerra Republicana i d'Iniciativa per Catalunya. Òbviament, també reprovem la política de portes giratòries, per la qual el que va ser regidor d'Urbanisme de l'Ajuntament de Cornellà, el senyor Morlanes, el qui va negociar la construcció del camp de l'Espanyol, de l'Esplau i els seus cinemes, el qui va donar el cop de gràcia final al cinema Pisa, el darrer cinema de barri de la nostra ciutat. Aquest senyor va acabar després a la Junta de l'Espanyol fent negocis bruts i opacs amb el terreny del Pisa, entre d'altres xanxullos i corrupteles també que va fer a l'empresa de la Seda del Prat. No volem mai més, personatges com aquest al nostre Ajuntament, mai més. A Alternativa d'Esquerres de Cornellà no tindrem ni tenim cap deute amb els bancs. La nostra política no passa en cap cas per endeutar-nos amb ells per fer campanyes publicitàries amb costos de vergonya. La nostra política no passa en cap cas per repartir globus i caramelets a la sortida de les escoles. Nosaltres funcionem amb els nostres recursos i amb les donacions de les companyes, i això ens fa lliures perquè cap entitat financera ni cap empresa podrà condicionar mai la nostra acció política. Per tant, i com no podria ser d'altra manera, des d'Alternativa d'Esquerres de Cornellà prenem partit contra la corrupció, contra la professionalització de la política, contra qualsevol privilegi, i ens declarem lliures i independents del poder dels bancs i de les grans empreses. Finalment, ja perquè ens anem d'aquí amb deures, doncs us volíem demanar el vostre ajut. Com ha dit la Mary, com hem explicat abans, la nostra campanya, la nostra tasca diària la fem amb les mans. Som conscients, queda una setmana per les eleccions, som conscients que en una setmana segurament no farem un salt diferencial. Sempre hem dit també que nosaltres som una candidatura de 365 dies de lluita, que nosaltres no sortim 15 dies al carrer, ho recordàvem molt bé el Vidal, i després ens en tornem cap a casa. Hem estat sempre al carrer i volem seguir fent aquesta feina. Però sí que creiem que en aquesta setmana que queda de campanya pot haver-hi un salt diferencial entre simplement entrar al ple municipal, revalidar la representació o entrar amb tota la força per poder contribuir a canviar les coses, per poder forçar una majoria alternativa, per poder incidir, per poder tenir capacitat per canviar aquesta ciutat. I per això us volíem demanar que penseu en tot allò que us ha fet venir aquí, en tot allò que us ha interpel·lat, en per què ens acompanyeu sempre, per què dipositeu la confiança en la gent d'aquesta candidatura i que ho compartiu amb les vostres veïnes, amb les vostres famílies, amb els vostres companys de feina. Segur que teniu alguns coneguts que dubten sobre si aniran a votar o no, que teniu alguns coneguts que potser no saben a quina candidatura pot votar. Doncs sí que us volíem demanar aquest favor, aquest ajut, que agafeu els fulletons que tenim i aneu a les vostres companyes a explicar-los per què han de fer confiança a aquesta candidatura, per què cal que entrem amb tota la força el proper 26 de maig
per poder canviar les coses en aquesta ciutat. I perquè ho diem d'una manera molt clara, presentem una candidatura republicana, anticapitalista, feminista, ecologista, antiracista, perquè cal que hi sigui, perquè si no, ningú altre no ho farà. Hem demostrat, des de la CUP, que hem pogut governar en més d'una trentena de municipis, ho hem vist a Badalona, ho hem vist a Ripollet, ho hem vist a Cerdanyola, hem vist com podem municipalitzar les escoles bressol. Això que ens diuen aquí que no es pot, que abans deia que potser cal que ho fem, doncs hem vist com es fa. Hem vist com pot passar gestió pública directa, l'aigua o la sanitat, o com podem generar processos participatius on el poble sigui realment el protagonista. Diem d'una manera molt clara també que som dic de contenció al neoliberalisme, a l'IBEX 35 i a la Unió Europea i al feixisme. I no voldríem, per cap motiu, que en aquesta ciutat tornin a haver-hi governs neoliberals que continuïn privatitzant serveis i encara menys que entri l'extrema dreta. Hem d'anar a votar amb totes les forces, perquè som, ho diem humilment, modestament, però també amb tota la sinceritat, creiem que som la garantia que el vot sobiranista i d'esquerres d'aquesta ciutat no s'utilitzi per entregar-la novament al PSC. Visca la Unitat Popular i visca la República!